Moltes gràcies. Gràcies. Doncs bona tarda o bona nit, no sé, a aquestes hores ja no sé què dir. Borges Blanques, som el grup Xlonxa. Xlonxa vol dir salut en l'idioma aquest que encara es parla, el gaèlic, a Irlanda i a Escòcia també. I bé, doncs farem una mica de viatge per aquests països cèltics, sobretot Irlanda, que és una mica la base del grup, i anirem presentant instruments i coses i melodies. Ho farem d'una manera bastant didàctica, que és com realment ens agrada fer-ho. I bé, doncs hem començat amb unes danses que es diuen jigs, que són molt habituals allà dalt, i veureu que tenen una mica el costum de fer com petits popurris, d'enganxar melodies diferents, però del mateix ritme, que en diuen sets. I hem començat amb un set d'aquests, que són jigs, és el nom de la dansa, giga, jigs, i eren dues melodies. I ara combinarem també amb cançons cantades i explicarem històries. I ara és el cas d'una que es diu The Blacksmith, que vol dir el ferrer, i és una història d'amors i desamors. I desamors. És la clau. Bueno, la història no és molt complexa, simplement és que hi ha un ferrer i una noia que s'escriuen cartes i tenen una relació per carta, i de cop i volta ella ja no rep més cartes. I llavors ella està tota preocupada pensant què li haurà passat al ferrer, no? S'haurà fet mal allà treballant al ferro, amb el foc, i resulta que al final li arriben notícies de que s'ha casat amb un altre. Aquesta és la història. Dramont, Dramont. The Blacksmith. A blacksmith
Moltes gràcies. Bé, sobre la marxa anirem explicant cosetes, per exemple, els instruments que veieu per aquí, que són una mica no gaire habituals, m'imagino, que algú sobtarà. Per la meva part, dir-vos que això que veieu aquí, això és una gaita, d'acord? És una gaita irlandesa que allà en diuen Ilian Pipe. Ilian en gaèlic vol dir colze, perquè si veieu no l'estic bufant amb la boca, l'estic fent anar amb una manxa, que tinc aquí lligada, com de la llar de foc, una manxa de... I aquest és l'aire que la fa anar. Vull dir, és un sistema més aviat mecànic que no de bufada humana, anem a dir, no? I bé, és un instrument que hi ha... El nom genèric és cornamusa, però el nom popular és gaita, sac de gemecs, com diem aquí, etc. I ells en diuen Ilian Pipe, no? Bé, aquest és un model més senzill, jo encara tinc un altre més complicat amb uns tubs que cauen i tal, però és la versió més compacta de l'instrument. I anirem explicant, aquí aquestes flautes també, les veus en diuen whistle, hi ha de diverses mides i diversos materials i tal, i són molt tradicionals allà, de les Illes Britàniques en general, també a Escòcia, inclús a Anglaterra també. I anirem explicant més endavant més instruments, no? Ara anem a fer un set de reels. El reel és una altra de les danses d'allà, potser la més espectacular, la que més té fama de ser tècnica i molt ràpida i molt així, no? I seguim a Irlanda i farem un set, una barreja de 3 reels d'aquests. El primer es diu The Man of Aran, que vol dir l'home d'Aran, de les illes d'Aran, no de la vall d'Aran, que això és una altra història. I el segon es diu The Mason's Apron, que vol dir el davantal del manobre, del paleta, no? I el tercer es diu The Old Bush, el vell arbust. Els títols que els hi posen ja veureu que són coses molt rurals i molt a vegades fan gràcia i com són molt catxondos els irlandesos a vegades foten com mig acudits amb els noms de coses, no? Recordo que hi ha una peça que es diu Enterré a mi mujer y bailé sobre su tumba, algo així, que sí? Que és, home, ja és humor negre i mala llet, no? Però sí, ja foten coses aquestes. Bé, en fi. Bueno, també, és un altre tarannà. Doncs vinga, va d'arrels.
Moltes gràcies. Gràcies. Bé, doncs ara marxem d'Irlanda i anem a Romania. No s'ho esperàveu, això, eh? Hem fet un gir aquí del guió, una mica sobtat, però sí, ens ha agradat molt també la música de l'Est i farem un tema que es diu doina. Doina, de fet, és un gènere dins de la música d'ells, més aviat amb música antiga. Són com antigues balades instrumentals, com cançons lentes, molt tristes, no? És bastant curiós. I farem una d'elles. No sé el nom que té, però es diu Doina, que és aquesta mena de balada, el nom de la balada aquesta, no? I tot seguit fem una barreja allò espai-temporal i anem a fer unes danses que també són de l'àmbit cèltic, anem a dir, però són en aquest cas a la Bretanya petita, no la gran, la Bretanya francesa. Sabeu que allà es parla bretó encara, és un idioma cèltic, res a veure amb el francès, només a prop que tenen seria el galès i el còrnic, per històries, de la història, gent que va emigrar i contactes entre aquestes poblacions, no? I doncs allà hi ha molta tradició de ball i del ball aquest de la música tradicional, que allà fan una cosa que en diuen fest-nos, que vol dir festa de nit, i és una cosa que, si teniu l'ocasió d'anar-hi i veure-ho, és impressionant. En fan a molts pobles, realment... No fa gaire estava mirant ja com un calendari i aquest estiu hi havia com 500 i pico fest-nos amb poblets. I això del fest-nos és senzillament un poble que agafa un espai que té, un municipal, un poliesportiu, el que sigui, i és tota la nit ballant, gent de totes les edats, des de nens a grans, grups que se van succeint van canviant al llarg de la nit, es van rotant, i és música tradicional d'ells, danses, que tenen moltes, i és una cosa bastant curiosa, vull dir, inclús és patrimoni immaterial de l'UNESCO. No fa gaires anys ho van declarar, o sigui, amb la qual la cosa és sèria, Doncs d'allà farem un parell de gafots, la gafot és un ball de tants que en tenen, i doncs això, una barreja, o sigui, doina i 2 gafots bretones.
Moltes gràcies. Bueno, tornem a Irlanda, que ja veuen cerveses molt bones. Un tòpic, ui, això, va, sí? Sí, va, no? Sí, va. Se sent, no? Doncs farem unes polques, si voleu ballar, no hi ha massa espai, però ni masses ganes, m'imagino, amb aquestes calorades, de ballar unes polques aquestes enèrgiques i tan mogudes. Bueno, doncs farem dues polques. Ja sabeu que la polca no és exclusiva d'Irlanda, és un ball que es va posar molt de moda, els nostres avis, o besavis més aviat, ja ho ballaven, i es va estendre per tota Europa, gairebé. De fet, l'origen diuen que és polonès, això de polca, polska, doncs, sembla ser que hi ha una relació, i és un ball de parella d'aquells de tants que hi van sorgir, com la mazurca, el vals, els cotix, els xotis, tot això. I allà també van arrelar molt a Irlanda, i en concret a una zona del sud d'Irlanda que es diu Kerry. No sé si mai ho he estat, és al sud-oest, és el Ring of Kerry, és bastant maco. Jo no he estat per això, allà no. Mira. Preciós. Sí? Sí. Molt bé, molt bé. Doncs anem cap allà, tu, que s'està fresquet. Bueno, ara no sé què dir-vos, Tal com està el tema, també fan unes calorades per allà que no sé. Vinga, doncs, va de polques. Gràcies. Bueno, una altra cançó.
Ara anem a Escòcia, anem a Escòcia, que són cosins germans, com qui diu, una mica. És com allò de gallegos i asturianos, primos hermanos, pues algo similar entre els irlandesos i escocesos. Tot i que hi ha diferències, hi ha diferències. Doncs una cançó que es diu Mormon Brace, que són com les turons de Mormon, o les muntanyes de Mormon, o alguna cosa així, amb, no sé si, gaèlic o scot, l'idioma d'allà. I també, doncs, és un tema recurrent, perquè és l'amor, un cop més. Un altre cop, seguim amb el mateix tema. Som així de romàntics, nosaltres. Bueno, aquesta cançó et ve a dir una mica que si la teva parella et deixa, tornes a la teva ciutat o on vas néixer i trobaràs algú. A mi em va funcionar una vegada, em va funcionar. I trobaràs una parella. Però has de tornar a la teva ciutat. Si has estat sempre a la mateixa ciutat, llavors ja no sé. Què passa aquí? Has de canviar de barri. Vinga.
to mom embrace. For often's I've been cheated. Fare you well to mom embrace. Dad, I lost my deedy. Gràcies. Doncs si sempre ens acusen de que fem música celta, doncs ara farem música vikinga. Allò per... Sí, perquè farem un tema que és de Noruega, per tant, vikingo. No hem portat els cascos amb les banyes, però tant fa. Sí, farem un tema que es diu Norsken, que es veu que en noruec vol dir les aurores boreals, allò tan maco que tenen, i que els anglesos en diuen Northern Lights, llums del nord, i ells en diuen Norsken, així, és poètic, és maco. Doncs així es diu, passa que és una cançó que no és tradicional, oi? L'hem sentida d'un grup folk de per allà, deu ser algo compost per ells o una cosa així, però ja veureu que té un sabor molt del nord i molt tradicional, o sigui que... Doncs aquesta, Norsken, i després fem una barreja una mica estranya, perquè agafem un tema de música clàssica, com és el cànon de Pachelbel, però li fem una mica de transformació, i el celtitzem una mica, li fem un ritme d'aquests de reel famós, i fem una versió així celta del Pachelbel, que, bueno, ens donaria una clatellada perquè diu, què esteu fent aquí amb la meva obra, no? Som així, irreverents. Bueno, doncs vinga, som-hi, anem cap a Noruega, tu, que allà sí que fa fresqueta, espero que sí.
Déu-n'hi-do. Gràcies. Vinga, va, doncs tornem a la Bretanya francesa, que estan molt bones les creps i la sidra, ja Déu-n'hi-do, és molt, molt bona. I farem una altra d'aquestes danses. Aquesta es diu, té un nom més estrany, es diu cas a bar. Cas a bar, es veu que en bretó vol dir el fet d'apropar una cosa cap a tu, perquè és un ball que és com va per parelles, i hi ha un moment que el noi doncs, fa com que atrau, s'apropa la dona que té al costat, no? Fa com un gest, no? Una cosa, i el nom de la dansa és així, es diu casa bar. No? Bueno, això, dir-vos que tot allò d'abans, que realment és bastant interessant. Si mai aneu per allà, doncs veure tot aquests balls que fan i aquestes danses, i realment és un poble que té li té molt de carinyo a la seva tradició, anem a dir, no? La música, i és molt creatiu. En aquest sentit, és bastant envejable, que sí? Doncs vinga, anem amb aquest casabar, que de fet, com de costum, fem com dues melodies diferents, però de la mateixa dansa.
Moltes gràcies. Bé, travessarem, perquè tard o d'hora s'ha de fer, travessem l'oceà aquest, l'Atlàntic, i anem als Estats Units, on hi ha molta de gent d'origen irlandès, molta emigració que hi va haver. Es nota amb la seva música més ancestral, anem a dir, si és que es pot dir això, d'una nació tan jove, però sí, les arrels musicals té una forta empremta, anem a dir, irlandesa, com és el cas de la música Old Time, que és el que farem ara, farem una cançó, oi? Que es diu The Blackest Crow, que vol dir el corb més negre, mal rotllo. Serà el Trump, no? Aquest, el Trump, és el Trump. És el Trump. El corb més negre, sí, no? És que ho vam pensar, tenien ja... A la seva època dèiem que era aquell ministre, hi havia un ministre d'Economia, no sé qui era, que li dèiem... Sí, però sempre fem la conya aquesta. Doncs això. Bueno, una mica la història parla una mica de quan una parella s'ha de separar bueno, en aquest cas no se sap ben bé, la cançó no ho explica, però una mica parlant de la pena de que la teva parella ha de marxar i una mica pues, que t'agradaria marxar amb ella o... Bueno, una mica un retrat de la tristesa que hi ha. I és aquesta peça. Quina alegria avui. Quina alegria, Però bueno, alegria que no es caracteritza, com deia però l'Eugenio. Després d'aquesta cançó, l'enganxarem amb un tema d'Old Time animat, instrumental, i l'enganxem a darrere una mica per compensar aquesta pena. Sí. As time draws near, my dearest dear, when you and I must part, how little you know of the grief and woe in my poor aching heart. Each night I suffer for you shake, you're the girl I love so dear. I wish that I was going with you, or you were staying here. The blackest crow that ever flew, but surely turned to white. If ever I broke false to you, the seas will break and burn. Each night I suffer for you shake, you're the girl I love so deep. I wish that I was going with you, or you were staying here. And when you're on some distant shore, think of
absent friend. And when the wind blows high and clear, a light to me present. And when the wind blows high and clear, present your love to me, that I might know by your hand light how time has gone with thee. Moltes gràcies. Gràcies. Vinga, doncs tornem a Irlanda i farem més reels, que ja veiem que sempre triomfa la marxeta, i farem dos d'ells, un que es diu Dick Gossips. Gossip vol dir com xafarderies d'aquestes, no? Gossips. Bueno, es diu així, Dick Gossips. I la segona es diu Farewell to Ireland, que vol dir adeu o comiat a Irlanda, no? Que marxa la gent, suposo que referent a la migració que va haver-hi tan forta, que Déu-n'hi-do va ser una gran fam que va patir al segle XIX, que va desaparèixer, no sé si la meitat de la població. Encara hi ha pocs habitants, el que té la illa d'Irlanda, per culpa encara del segle XIX, d'aquesta gran fam que va haver-hi, de la patata i sobretot dels anglesos, però bueno, això és una altra història. O sigui que, clar, van haver de marxar i guanyar-se les garrofes ja on podien. Doncs em sona, aquesta història em sona. Doncs vinga, va de reels.
Gràcies. Gràcies. Estem dubtant aquí del repertori perquè fem canvis constants. Vinga, va, doncs farem una cançó després d'aquesta marxa, una també amb més calma, que ens agrada anar combinant. I una cançó que vam aprendre d'un cantautor irlandès, també membre d'una banda mítica del folk. Aquí els que estem aquí ja tenim una edat i és un grup que parlo dels anys 80 o així, una mica, que es deia Planxty, el grup. I aquest senyor es diu Christy Moore i de tant en tant anava també composant cançons molt maques i és el cas d'aquesta que es diu Right On, que vol dir com segueix cavalgant o tira endavant, no? Si les coses fan malament, va per aquí el tema, que sí. I bé, és una cançó d'aquestes de molta calma, allò, chill out, com diuen ells. Bueno, ja que hem dit abans que també presentaríem una mica els instruments, Això. això és una guitarra, es diu buzuki, val? I l'origen en veritat és de Grècia. El que passa que als anys, amb el Christy Moore, no? No, Estava amb ell, no? De Danan. Va ser el... De Danan, val. Alec Finn? Un altre grup irlandès d'aquesta època van anar a Grècia i els hi va agradar molt aquest instrument i se'l van emportar cap a Irlanda. I en allà va evolucionar una mica i va agafar aquesta altra forma que el de Grècia és abombat d'aquí i té una altra afinació i aquesta forma és més de buzuki irlandès, diguéssim. I, l'afinació és molt semblant en el violí, per això també el toco, val? I la mandolina també. Després ja parlem de la mandolina. Sí. La mandolina és com una guitarra que l'han posat a la rentadora i s'ha quedat petiteta, no? Però bueno. Pobre home, li fem sempre aquesta broma. El marginem una mica. No. Doncs vinga, va, anem amb aquesta cançó, no? Vinga, va, anem a fer el Right On. I, el Christy Moore, aquest cantautor, vindria a ser un Lluís Llach d'Irlanda. Salvant les distàncies. Geogràfiques i d'altres.
Gràcies. Gràcies. Bueno, estem apropant-nos al final. Potser que podríem començar a presentar-vos una mica aquí a la Big Band, que estem aquí al damunt. A mi m'agrada la situació en què estem sempre, perquè i és molt casual, però no està pensat, realment no és així. Però aquest senyor és de la capital del Vallès Oriental i aquest senyor és del Vallès Occidental. I jo estic entremig, estic entre dos vallesos i, a més, les capitals. Com aneu de geografia comarcal? Quina és la capital de l'Oriental, Vallès Oriental? Sabeu? Granollers, clar. Ells de Granollers. És el Quim Lamarca. Un aplaudiment. Gràcies, gràcies. Ja us ha explicat l'instrument, el buzuki. No us ha explicat el violí, que el violí ja el coneixeu, però la manera de tocar-la és diferent. És curiós, però el que és a Irlanda, als Estats Units també passa. És que si tu dius que toques el violí, toques música clàssica. Però si tu dius que toques el fiddle, toques música tradicional. Llavors, és el mateix instrument. Però si toques el fiddle, no toques música clàssica. O toques jazz, per exemple, també pot ser que diguin que toques el fiddle, també. Però és com molt centrat a la música clàssica. Seria com el contrabaix i la berra, no? I la berra. Si dius que toques la berra, toques sardanes. Això. És que m'acaba el micro, perdoneu. I si toques el contrabaix, no? Clar. Sí. No es podria extrapolar. Hi ha categories, encara, Bueno, i aquest senyor, això, del Vallès Occidental, que és... Arbeca. Bueno, jo, de fet, soc de Palamós, vull dir que visc a Terrassa, exiliat, però... Vull dir que aquesta brometa, a mi no... No li afecta. No m'afecta gens, i els de Sabadell tampoc, vull dir que... I si li dius Terrassa, mala raça, tampoc s'emprenya. O sigui, no, tampoc, allà li rellisca. Capital del Baix Empordà? La Bisbal? Viella! La Bisbal. Vale. Molt bé. Bueno, Déu-n'hi-do. Pues el guitarra acústica i a la mandolina Xavi Castells. I aquí un humil servidor, la gaita irlandesa, els Whistles. Jo vinc d'un poblet petit també, que es diu Barcelona. Soc un pixapins de Can Fanga, i em dic Pello García. Moltes gràcies. I acabarem allò, com diuen, un bon sabor de boca, i farem uns gigs, unes danses, que és com les mateixes que hem començat el concert, i són dues, no, són tres, va ampliant-se això. La primera es diu The Leg of a Duck, que en castellà vol dir la pata del pato, la pota de l'ànec, es diu així. Molt rural, com veieu, tot això és molt rural. L'altre es diu Scatter the Mods, que vol dir com escarbant dins el fang, això realment no sé de què va. És l'ànec que està escarbant dins el fang. Bueno, anem completant la història, a veure com acaba. I el tercer es diu The Lark in the Morning, que vol dir la losa al matí. Llavors, l'ànec amb la pota està escarbant i li passa el... Tot té connexió, no són tontos, no, aquesta gent. No, tampoc ha sigut intencionat, aquest ordre. Doncs amb això agrair-vos la vostra presència, un plaer estar aquí, i serà fins ben aviat. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment també pels tècnics, allà. Ho han fet molt bé.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Que encara no hem sopat i tenim gana, eh? Vinga, va. Va, fem una cançó, no? D'aquestes que són maques també. El Dirty Old Town, vella i bruta ciutat. Es diu així. Aquesta és una cançó bastant de taverna. Nosaltres normalment ens reservem aquestes cançons més aviat per Sant Patrick, que és quan hem de tocar en algun pub i tothom està amb les cerveses i... Ningú escolta, ningú escolta. Una mica animat la gent. I no t'escolten, aquesta també és l'altra. Ni els d'aquí ni els d'allà. Només veuen. Ja és això, I met my love by the gasworks hall. Dream a dream by the old canal. I kiss my girl by the factory wall. A dirty old town, oh dirty old town. Clouds are drifting across the moon. Cats are prowling on the beach. As springs a girl from the streets at night. Dirty old town, dirty old town. I heard a siren from the docks. Saw a train set the night on fire. I smell the spring from the smoky wind. Dirty old town, oh dirty old town. I'm gonna make me a good Sherpa, shining steel, tempered out in the fire. I'll chop you down like an alder tree. Dirty old town, oh dirty old town. I met my love by the gasworks wall. Dream a dream by the old canal.
Ara sí. Moltes gràcies. Gràcies. Fins aviat.